Mica en mica van arribant les pel·lícules més esperades de la temporada. Una d'elles és la que obre les portes al Festival de Sitges d'aquest any. Parlem de Rec 2, seqüela d'uns dels èxits més internacionals de producció catalana. La pel·lícula comença 15 minuts després de les últimes imatges enregistrades a la primera entrega, amb multitud de curiosos que s'apropen a la zona per saber què està passant. La gente hace la vida mucho peor de lo que debe ser. Siento decir que somos una especie fallida. Si la cosa funciona, és la pel·lícula que suposa el retorn de Woody Allen a la seva estimada Amèrica, després de rodar a Anglaterra i també a Catalunya. És una comèdia romàntica sobre els capricis de la sort, això sí, amb la peculiar visió del seu director. Cuando ves niños dándole a la pelota, ¿no echas de menos batear? Recent sortida del Festival de Sant Sebastià arriba Felicidad Perfecta, la primera pel·lícula protagonista d'Anne Igartiburu, la més que coneguda presentadora de televisió espanyola. El film, dirigit per Javi Elortegui, explica les dificultats que té la seva protagonista per expressar els seus sentiments després de presenciar un ferotge atemptat d'ETA que la marca de per vida. Te quiero. Esta es la historia de un... Finalment, la nota divertida i més juvenil la posa Vicky el Vikingo, adaptació cinematogràfica de la sèrie dels anys 70 del mateix nom. En aquesta aventura, el jove viking haurà d'ajudar i viure les 1001 per salvar tots els nens del seu poblat que han estat segrestats. Cal destacar que ara la cançó Hey Hey Vicky sona amb les veus del grup espanyol El Canto del Loco. Y esta historia se llama Vicky